bona vesprada. Jo ho porto preparat, evidentment, també, i tinc que comentar que la coalició Compromís, en primer lloc, volem denunciar que l'equip de govern, efectivament, el passat dia 3 d'octubre ens va convocar a una comissió i la veritat és que no sé per què es va convocar, perquè en un ple, normalment, tu tens en la comissió que si, per exemple, la teva moció no prospera, pots demanar el vot particular i ho portes a ple i la gent s'entera, no? Però sí, per exemple, proposàvem l'oposició a 3 aspectes, com el tema d'educació, el tema de finançament autonòmic, i l'alcaldessa i la regidora de comunicació ja venien un poc, és a dir, contra la majoria, ens imposaren els temes. Bé, és a dir, segons la Reial Acadèmia, evidentment, debat és una controvèrsia, una discussió d'opinions contraposades entre 2 o més persones. Aleshores, jo també, no és per res, jo pensava, de què anem a debatir esta vespre si el passat ple ho vam aprovar per unanimitat totes les formacions polítiques, quan avui, evidentment, tocava parlar d'educació. Ahir es van esgrimir, la veritat és que els motius eren de risa, de que no havien visitat tots els col·legis, que sols faltava un col·legi i tal i no tenien la informació, que clar, això no estava acabat i aleshores, diguem, rebríem molts atacs. Doncs clar, avui tocava parlar, per exemple, d'educació, de retalls del govern valencià mitjançant la Conselleria d'Educació en el tema del sistema educatiu, han retallat el número de mestres, l'import de les beques, els retalls dels menjadors, hi ha músiques que no poden accedir al menjador i han tingut que tirar-se cap a la Carmanyola, el tàper conegut, i clar, han deixat, la Conselleria ha fet una deixadesa de les seues funcions, els pares i els mestres els han tirat als peus dels cavalls i ja vos apanyareu, que és el que està fent normalment la Generalitat, en el banc de llibres, en les beques de menjador. També haurem pogut parlar del finançament autonòmic, perquè mira que el Partit Popular ha donat la tabarra durant els anys que ha manat el senyor Zapatero del finançament autonòmic. Ara resulta que des que manen en Madrid el Partit Popular i el senyor Rajoy, per arte de vir i birloque, això ha desaparegut per complet. Ja no hi ha finançament autonòmic. Estan replantejant inclús refer el recurs de l'Estatut d'Autonomia per no incomodar, no? Home, doncs això és de ser falsos i un poquet necis. I avui tenim que parlar del camí a la mar, i tot jo també ho penso, per a donar-se, l'única explicació coherent que donem, que pensem que hi ha, és que volen donar-se bombo i platillo al Partit Popular i Pavalur, que és el govern municipal, com si ells haveren sigut els únics que han fet possible aquest projecte. Home, volem debatre? Anem a debatre i anem a cridar les coses pel seu nom. Perquè, mira, aquest projecte, evidentment, ho ha dit també la companya Estrella, això va néixer ja en l'any 2005, i en la primera del 2009 ja estava tot, hi havia una possibilitat d'una solució definitiva. Ve el Pla Confiança, que avui es pot dir, evidentment, Pla de Desconfiança i de quiebra, perquè els ajuntaments que realitzaren el seu dia i les obres, o bé han tingut que avançar els diners, o bé les empreses han cobrat ara fa poc, però ja els ho han pipat tots els bancs i han tingut que tancar. Per tant, quin plan confiança d'abocar a les empreses i a la gent al tancament dels negocis i a la ruïna. Això és el que ha fet. I la crua realitat que ens encontrem ara, quan tot pareixia que anava tot per el bon camí, ens encontrem en que la Conselleria d'Infraestructures i de Medi Ambient, i això el senyor regidor d'Urbanisme ho sap molt bé perquè porta molts anys en l'Ajuntament, han sigut els que han anat tirant-se la pilota a un terrat i a un altre i avui estem compostos i sense nòvia. El senyor regidor d'Urbanisme, el senyor Galcerà, de que, a veure, i aquí se'n va, perquè el Bloc Coalició Compromís anava a proposar a l'oposició de no fer aquest debat, de no vindre als debats, perquè anem a veure, si no consensuem, si no hi ha democràcia, si vostès en la comissió que va haver d'audiovisual passen el rodillo, que és una cosa molt clàssica que ja se coneix de fa molts anys, aleshores, de què tenim que debatre? Quan tots estem conformes en l'oposició en què anem a debatir d'altres assumptes més actuals i de més rabiosa actualitat, és que el camí a la mar està aprovat per unanimitat, quin debat té que haver? Aleshores, què tens que interpretar? Doncs haver agarrat 1 hora o 2 hores i haver-se donat el bombo i platillo o el que vulgueu, o informar a la població. Sou l'equip de govern, però és que avui no estem debatint. Aleshores, evidentment, tots els... i hi ha qui se'n va, però hi ha qui no ve mai, que Pavalur, que és el vostre soci, així no apareix. I en un tema tan important com això, encara estem esperant-lo, com en altres. El 9 d'octubre tampoc, en la reunió del comitè d'empresa de Cointra. Això és així. I aleshores, el Bloc Coalició Compromís vol que li digui una cosa. Cada dia que passa està més content de no haver format part d'aquest govern. Perquè vostès no gestionen. Vostès se dediquen a complir en l'expedient. I això és així. I efectivament, ja ho han dit tots vostès, ho ha dit el José Vicente i ho ha dit vostè ara, tots els grups polítics
han contribuït i han aportat el seu granet d'arena en aquest projecte del Camí a la Mar, perquè tots el creiem necessari i important. Però si filem prim, el que menys ha aportat és el Partit Popular, perquè no s'obliden que porta més de 15 anys governant en la Generalitat Valenciana. I les conselleries han anat passant-se d'una a l'altra la pilota, com he dit abans, i així la casa per agranar. Aleshores, ja que estan governant vostès i ells estan governant més de 15 anys el seu partit en la comunitat autònoma, així què passa? Que no s'ha fet res? Que han hagut projectes anteriors, que estava tot fet i tancat, i a última hora diuen, no, que ara resulta que n'hi ha acumulació en la Conselleria d'Infraestructures, no hi ha un euro i no podem portar a terme. I altra vegada tornar a començar. I sempre estem, la feina al matar l'afer, fer i desfer. Això és el que hi ha. I això és la realitat. I no hi ha altra història. I ara després parlarem del projecte actual. Del projecte actual que també jo penso que ha començat mal. Perquè si no comencem consensuant, si això ja és definitiu, malament anem. Perquè ja caurem altra vegada en els errors que han caigut en el passat. Que ja ho vaig dir en l'últim ple. Que el Partit Popular a nivell municipal en el seu dia sí que va fer tot el possible, no ho dubte això, però el problema està en el seu partit a nivell del govern valencià, a nivell de la conselleria. La pregunta del milió és, què passa en el 2010 quan estava tot com ara? Ara estan tots d'acord, estava clara la financiació, quina conselleria anava a finançar i acabar les obres a finalitzar el primer trimestre del 2011. Què és el que passa perquè això no es portarà a terme? Això és la pregunta del milió. I ara, com a proposta del Bloc Coalició Compromís per a la situació actual, que és per al projecte actual, que és el que estàvem comentant abans, de que cal escoltar a tots, jo este matí he anat a parlar amb l'arquitecte municipal i la meua, i que ja li vaig comentar a vostè també esta setmana passada verbalment, li dic, si baixem en el cotxe cap al Camí a la Mar, tindrem doble sentit, aleshores per accedir a les parcel·les que estan situades a la part esquerra, que és per on anirà l'àrea de descans, el carril bici i el pas de vianants, aleshores tens que tindre en compte, ahir serà discontínua, serà tot continu menys discontinus per accedir a les parcel·les de l'esquerra. Tens que tindre en compte els vehicles que venen de cara, més després els vianants i el carril bici. I aleshores la proposta que volem fer des del bloc és una rotonda, no seria qüestió de construir una rotonda quan acaba la recta, és dir, una vegada passes la fàbrica de caixetes i això, allà al final, quan ve la primera curveta, el camí nou, una rotonda ahir per al que tinga que accedir a la parcel·la de la part esquerra de les primeres, faig un canvi de sentit i quan vens cara amunt ja no tens que tindre en compte els que venen de cara. Tampoc faràs, diguem, embòs per als que venen darrere, que inclús pots provocar algun accident. Aleshores, pensem en juliol i en agost, no pensem en l'hivern, pensem en juliol i en agost. Aleshores, ahir sí que pots accedir venint cara amunt, te plantaràs dins, que segons l'arquitecte n'hi haurà un tros, que és l'àrea de descans, que el cotxe pot estar, mirar a veure si ve alguna bicicleta o algun pas de vianants i accedir a la parcel·la. En el ple jo em vaig quedar bocabadat quan l'alcaldessa va dir que per això estaria el camí a la Segaor. I em vaig quedar bocabadat. Dic, aquesta persona no té ni idea del que està dient. I avui ho he lligat al cap perquè l'arquitecte m'ha esbossat un poc també aquest argument, però pensant per accedir a les parcel·les que eren a la mà esquerra, però més endins, entre el camí a la Segaor i el camí a la Mar. Jo penso que això que caldria que se repensaren, que parlaren en aquesta instal·lació. Ens agradaria, de veritat, equivocar-nos al 100% per el que vaig a dir. Però pensem que tenim motius per a pensar que este projecte probablement tardarem molt en veure'l realitzat. I ens agradaria, tornar a repetir, equivocar-nos al 100%. I per què? Doncs és fàcil endevinar-ho. Fa 3 anys tots convindrem en que la Conselleria, la Generalitat, estava millor econòmicament, financerament, i no es va portar a terme. Avui, que hem sigut la primera comunitat autònoma en ser rescatats, ara que no hi ha per a pagar a les empreses encarregades de l'atenció als discapacitats, ara que la Generalitat Valenciana deu al poble de Puçol, encara deurà més d'1 milió d'euros, ara que en lloc de, diguem, Generalitat Valenciana són més una retallada valenciana, ara que no cobra ni 10 de la Generalitat Valenciana, la pregunta és, vindran els 3.748.000 euros per a aquest projecte? Jo, si fora empresa d'obra civil, m'ho repensaria. I com ha dit abans el company José Vicente, demanaria garanties per a presentar-me a una plica. Mire, abans he dit que tardaríem a veure el projecte, però estic pensant que sí que hi ha una manera de fer a lo millor realitat aquest projecte.
Si tots els implicats, per exemple, en la trama Gürtel, tornaren els diners que han furtat, seria diferent. Si el senyor Blasco i la seva colla de presumptes lladres tornaren els diners que s'han endut, probablement se podria fer aquest projecte. Si els imputats en el cas Brugal tornaren els diners que ens han furtat, els valencians, se podria fer aquest projecte. I si els 10 imputats del Partit Popular en el Consell Valencià tornaren el que ens han furtat, això pintaria d'una altra manera. No es podria fer segurament un projecte com el del Camí a la Mar. Probablement 10 o 15 projectes com este. I potser se podria fer el projecte amb llum. I jo, la veritat, també he estat a punt d'anar-me, perquè jo pensava, ja ho he dit abans, de proposar a l'oposició donar per vingut al debat. Però ja me'n vaig anar d'un ple i quan se queden coses per dir val la pena estar així i dir-ho. I així ja me'n vaig tranquil i content a casa i en pau. I gràcies. Res més. Gràcies, Enric.